Són moments de reflexió sobre la nostra fragilitat, de sentiments i emocions per a la nostra societat. Però també per a nosaltres, que treballem per a millorar la situació que estan passant les nostres persones usuàries. Estem vivint moments de desorientació on hem après que en aquesta vida hi ha coses que s'escapen de les nostres mans i de sobte ens convertim en vulnerables. I va i apareix un virus que ens obliga a fer una parada forçada, a quedar-nos a casa. Però nosaltres no vam parar. Hem estat i seguirem estant a prop de tu. Aplaudim i continuem fent-ho a la gent que treballa al camp, al personal sanitari, de l'alimentació, la docència, la policia, i desitgem que el sol ens acarici el rostre i ens faça sentir que estem vius i que ens ajude a oblidar per uns moments els problemes que estem vivint. Als serveis socials no volem aplaudiments, només acomplir els objectius i que el nostre veïnat estiga atès, com Manuel, que rep una compra setmanal d'aliments i la medicació pautada sense eixir de casa. Aportem solucions a persones que viuen circumstàncies inesperades i complicades, com Joan i Teresa, que es troben en situació de desocupació derivada pel confinament, que són vulnerables perquè no disposen d'ingressos i no poden cobrir les seues necessitats bàsiques. Intentem mantindre la llum encesa. Vivim amb l'esperança que tot anirà bé. Són moments de redescobriment constant i on cal ser positius. Estem amb tu, al teu costat. Estem ací per ajudar-te. Com a Maria, que es va trobar en situació de dependència sense familiars al seu entorn. Eric i Lucy han precisat d'ajuda psicològica pel seu consum de substàncies addictives. La frase de no deixar ningú darrere no pot ser només un eslògan. A serveis socials som com tu. Respirem el mateix aire i tenim els mateixos sentiments, perquè som persones. Estem al costat de la gent major, fràgils, molt fràgils davant esta situació. En estos moments en què vivim una sensació d'incertesa, quant de valor tenen ara aquests gestos i el seu significat? Perquè aquesta pandèmia ha sigut capaç de llevar-nos la proximitat. Ha fet que no ens puguem tocar, veure o abraçar. Ens posem en la teua pell i som sensibles a la complicada situació que ens ha tocat viure. No esteu sols. No esteu soles. Fem pinya perquè vosaltres pugueu sentir el nostre suport. Perquè per a nosaltres, primer estan les persones. Perquè Cullera és una ciutat amb cor.